Desde IDEMTV hemos entrevistado a un profesor que no quiere dar su nombre y que identificaremos con las siglas MPT y que ha denunciado a la Escuela Virgen de la Salud de Sant Feliu por homofobia. El centro educativo concertado y de carácter religioso podría no haber aceptado la condición de homosexual, pero tampoco que sea a la vez gay, padre y cristiano. El denunciante asegura que su orientación sexual ha sido el motivo fundamental de su despido en septiembre de este año. Desde que hizo pública su opción sexual, fue advertido en varias ocasiones que no encajaba en el proyecto de una escuela que, según explica MPT, es cercana al Foro de la Familia, entidad claramente homofóbica. El denunciante señala que sufrió presiones para abandonar su puesto de trabajo. MPT, en declaraciones exclusivas a IDEMTV, nos explica los hechos y la presunta homofobia de la citada escuela. Tinc entès que des de setembre de, bueno, el setembre d'aquest any t'han acomiadat en aquesta escola d'aquí per motius d'homofòbia. Explica'ns una mica la història dels fets, com van passar. Bé, sí, vaig ser acomiadat a setembre, però a finals de l'any passat ja m'estaven dient que marxés. En aquella època, en aquells dies van treure un fulleto, van fer propaganda, un fulleto de Foro de les Famílies, en què es parla... Aquesta és una escola religiosa. Això és una escola religiosa, cristiana. Aquell Foro de les Famílies parla de que les famílies que no són fetes per home i dona o altres coses, ens consideren ningú. No? Una mica jo vaig començar a lligar caps, jo estava en el comitè d'empresa, i vaig començar a lligar caps de com havien estat tractant aquest temps. De fet, no em podia reunir amb el comitè d'empresa amb la mateixa condició que els altres, no havien posat un horari compatible, tenia un horari a més abusiu de totes, m'estaven fent venir aquí a jornada completa, quan jo no tinc un contracte de jornada completa, és a dir, que jo estava inclús més hores que alguns companys que no tenen la jornada sencera, que tenen la jornada sencera. Llavors, tot ve de quan jo vaig entrar aquí, que vam adoptar un nen. Ells, en principi, en el primer moment no sabien que jo era gay, però al final, bueno, durant el curs primer jo ja cap a finals ja ho sabia, ja era Vox Populi, perquè jo no me n'amago, tampoc ho vaig publicant, però sí que va ser una cosa que va fer que d'un any per l'altre em tractessin totalment diferent. Creus que d'alguna manera volien que tu marxessis o que abans de tirar-te o van pressionar perquè acabessis marxant? Jo entenc que volien fer jo. En el seu moment, com qualsevol persona, el que fas és assumir les condicions de treball que et donen i complir el 100%. No tinc cap mena de queixa, és a dir, ni cap mena d'amonestació. Com a membre del comitè estava ben assessorat, també, i assessorava els companys. Sí que és veritat que a final de curs van, en el context de les retallades, van pressionar els companys perquè si no em feien fora a mi, feien fora algú d'ells, i davant de la por la gent va reaccionar fent-me fora. Això ha fet que la intenció seva de fer-me fora pogués ser més efectiva i finalment doncs, això m'han pogut acomiadar amb el mínim i bé, el que jo, bueno, a partir d'aquí també és veritat que jo a finals de curs ja vaig emprendre accions legals citant-nos a Inspecció de Treball, això jo crec que probablement no els ha agradat. També és veritat que en l'anterior vaga general vaig ser l'únic que ho vaig fer, però una vaga de sector érem dos, un que també ha estat en el comitè. I després, quan la gent del comitè em van defensar, el que han fet posteriorment és promoure una revocació d'aquests membres del comitè que em van defensar. De manera que ara estan en noves eleccions i buscant gent doncs, que segueixi les directrius de l'escola. D'alguna manera també t'havien dit que no, en algun moment t'havien dit que no encaixaves i tu vincules això també i el tema tot el Foro de la Família a temes de, diguem, d'homofòbia. Bé, això és una lectura que faig a posterior perquè a mi el que em van estar explicant doncs era que no encaixava a l'escola, al·ludien motius professionals però mai concrets. És a dir, bueno, era en concret un senyor, un padre d'aquesta escola, es diu Padre Paíno,
i m'estava dient doncs, això. Diverses vegades em va citar perquè m'havia presentat al comitè, com és que em presentava jo, si havia de presentar-se gent amb més temps a l'escola, bé, no entenc per què s'hi posaven. I a partir d'aquí van haver dos o tres converses al llarg del curs indicant-me que no estaven abusant mi i que jo no encaixava a l'escola. Jo inicialment ho vaig al·legar i dic, bueno, doncs potser és la meva poca experiència, ja em portava una mica, però potser no n'hi havia prou, però després, clar, fas una lectura a partir de, també d'aquest text que van estar repartint a famílies, a professors i tot, que en el motiu de fons ja van reconegut aquest senyor després que feia temps que ho sabia i una mica quadra amb tot el temps aquest que doncs, m'han estat pressionant. És que directament no t'ho han dit, però creus que d'alguna manera en el context actual no seria factible que et pressionaren directament amb aquest argument? Directament ells saben molt bé en quin país estem i quines són les lleis i què és el que poden fer i què és el que no. I per tant, s'han guardat prou d'acusar-me directament d'alguna cosa, perquè llavors amb això sí que jo tindria molta més força a portar-los als tribunals. Ara és molt, molt subtil, però pel meu... Després d'anar-ho veient tot, per mi és molt evident, molt evident. I a més, quan ja van repartir aquest fullet, a partir del FEAC, que és una mena d'organització que munten amb les famílies, quan qualsevol altra escola cristiana que jo conegui, ningú ha repartit aquest fullet, ni n'ha fet difusió. És a dir, les ganes de fer difusió, com estàvem fent fora, per mi els delata. Vols dir que una mica la línia d'aquesta escola és clarament, diguem, homòfoba a l'hora d'ensenyar als seus alumnes quins són els models de família, quins són els... Jo entenc que poden veure algun nano doncs, afeminat, un nano que declara obertament que és gay, perquè n'hi ha algun cas, però d'aquí a considerar que una persona gay sigui vàlida per ells de cara a l'ensenyament, això segurament els trenca els esquemes. I per tant, no volen ningú les seves files quan en realitat això és un servei públic, perquè és una escola concertada que va des d'infantil fins a batxillerat. A més, una escola molt gran dins de Sant Feliu i molta gent hi va i, per tant, no poden fer aquesta mena de segrestos, entenc jo, a expulsar persones des d'aquest punt de vista. I has iniciat algun tipus d'accions legals al respecte, tant pel que és pel teu acomiadament com pels motius d'homofòbia? Bé, la primera acció legal era anar a inspecció de treball. En quan els van citar amb ells, a cap de pocs dies també jo vaig ser revocat i em van acomiadar. I en segon lloc jo he hagut d'impugnar, perquè considero que hauria de ser nul aquest acomiadament, perquè a més les condicions en les quals es basa en el seu acomiadament objectiu són no certes. És a dir, per exemple, diuen que es redueixen la línia de un primer de batxillerat, de tres grups passen a dos, i això és mentida, s'estan mantenint els tres. O sigui, es basen en mentides. Per tant, a partir d'aquí, amb el sindicat en el qual jo estava, que és l'UGT, que és de moment és el que té el comitè d'empresa de l'escola, porto aquesta acció legal. I per temes d'homofòbia, també això, la denúncia inclou aquesta qüestió també? Sí, està englobada com a motiu fonamental l'homofòbia. És a dir, a partir d'aquí es troben incongruències en la seva actuació, en el document que em van donar, perquè amb la nova reforma laboral amb un document et poden dir que perden i que, quan en realitat després això no és cert. Hi ha moltes incerteses allà dins. Has contactat amb alguna entitat LGTB per parlar del tema o per abordar el tema? Inicialment he estat amb l'associació d'FLG, de la qual soc soci, és l'associació de famílies lesbianes i gais, m'han estat assessorant tot aquest temps i ara últimament he contactat amb el FAC, el Front d'Alliberament Gai de Catalunya, en la qual tenen un observatori contra l'homofòbia. De fet, va ser una associació com va passar l'altra, perquè hi ha una coordinació entre les associacions gais, lesbianes, bisexuals i transsexuals. I, per tant, doncs, aquí sí que m'he vist recolzat també, no? En aquesta última part, en la qual doncs, a vegades costa demostrar aquesta discriminació de les...
de la qual em sento afectat. El fet de tenir un fill, sí que és veritat, que per ells això els... M'imagino que per ells els hi és molt més... És a dir, ser gay i ser pare és una cosa molt transgressora per ells. Quan no formes part d'aquesta família natural, quan el menys natural probablement sigui la castedat en la que estan sotmesos, suposadament, aquests capellans. Este caso ha contado con el asesoramiento del Observatorio contra la Homofobia. Hemos hablado con Eugenio Rodríguez, que es el portavoz, y nos ha explicado a IDEMTV en qué circunstancias se producen las situaciones de discriminación homofóbica en el trabajo. Rodríguez señala que es raro que la homofobia sea explícita. Home, els casos per comiat, per raons d'opció sexual o identitat de gènere, és a dir, per ser gai, lesbiana, bisexual o transexual, la majoria de les vegades l'empresari no és tan idiota, per dir-ho d'alguna forma, d'acomiadar algú perquè és homosexual. O sigui, mai trobarem una carta d'acomiad que posi que XL se l'ha fet fora per ser homosexual. Però sí que casualment la narrativa és la següent, no? Una persona que porta treballant molt temps, per exemple, un cas molt famós va ser una noia que treballava a Mercadona, que era l'encarregada de Mercadona a Cornellà, treballar feliçment fins que va vindre la seva nòvia a esperar-la a l'entrada. Es van donar un petó i als tres dies li vam dir que estava acomiadada. Casos com aquest, que és claríssim, seria una mica el cas que ha passat recentment a Sant Feliu de Llobregat, un professor que treballa a l'escola, que no té cap problema i que en el moment que fa públic que s'ha casat amb un altre home, comença a tenir problemes i això deriva en un mòbil molt gran fins que l'acomiaden. No? Jo crec que és molt important que tothom entengui que hi ha homofòbia directa i homofòbia indirecta, però l'homofòbia indirecta és la pitjor de les homofòbies perquè és una homofòbia que costarà molt demostrar, però que tothom que l'ha viscut i l'ha patit té molt clar que és el motiu fonamental. Clar, o sigui, en la mecànica d'un comiat hi ha dos parts. Hi ha tres. La part del comiat, la part si el treballador o la treballadora denuncia que hi ha una conciliació, que la conciliació és intentar que n'hi hagi un acord entre les dues parts, i després, si no hi ha un acord, és el judici. Clar, el judici, si el comiat és per vulneració de l'article 14 de la Constitució espanyola, que diu que cap persona pot ser discriminada per raons sexuals, etc, etc, seria nul radical. Què significa nul radical? Que l'haurien de tornar a contractar, donar-li tots els diners que li deuen. Per això, difícilment ningú posa comiat improcedent per causes de discriminació. Aunque el marco legal actual contempla de forma genérica que no se puede discriminar a nadie por razones de orientación sexual, el movimiento LGTB catalán considera necesaria una ley específica contra la homofobia. Clar, és que la llei contra la homofobia, el moviment LGTB de Catalunya no demanem amb una forma tan clara i tan contundent una llei contra l'homofòbia perquè sí, la demanem perquè és l'única eina que avui faria possible que en el cas d'un comiat com aquest es pogués crear mecanismes per investigar, en aquest cas l'administració, la Conselleria de Treball, de què ha passat, per què se l'ha fet fora. Pensem que una llei contra l'homofòbia, i en aquest cas ens demostra que és absolutament necessària. IDEMTV es una televisión comprometida con los derechos del colectivo LGTB y por ello colaboramos activamente, respetando la presunción de inocencia, en la denuncia pública de casos de homofobia.